veus com era xinesa? Sí, home, és japonesa. Que si llegeixo els programes electorals, signa interrogació, jo personalment m'espero que surti la pel·lícula. Hòstia, doncs, a mi sí que m'agrada llegir-los. Trobo que són, diguem-ne, collonuts, però saps què passa? Que vaig superenrederit. Vull dir, encara estic pel del PSUC del 1980. El trobo impressionant. Diu, s'ha de liquidar el capitalisme. Boníssim. Quins records, Manolo? El suc, als anys 80, no? Quan ser comunista, menjar panceta o no portar calces encara no estava mal vist, no? En canvi, ara mira, per exemple, aquests niñatos d'iniciativa, no? Que diuen, on era? Fomentarem l'ús de bicicletes públiques i de camps de gespa artificial. Descorazonador, no, Terenci? Doncs, trobo que també haurien de fomentar l'ús de mamelles artificials de silicona. Vull dir, ja ser possible, públiques, perquè el personal, diguem-ne, pugui grapejar a discreció. Per què artificials? Quim, aquí tienes mis saltos del Golán, pel que vulguis. Diguem-ne que faré el mateix que faig amb els programes electorals. Passar olímpicament. Que puc jo? Que puc jo? La interrogació? Esa mano, sátiro! Tanco interrogació! Punt i final! Punt i final! Punt i final! Punt i final! Jo trobo més engrescadores les instruccions del DVD. La presa de corrent, l'euroconnector. Vull dir, a mi personalment, tot aquest món, això em fascina. Sí, però com a obra cursiva, divertimento, tanco cursiva, res com un bon programa electoral, punt i a part. Fixeu-vos el que diu el del PP a la pàgina número 100, 2 punts. No podem acceptar que hi hagi persones que venen al nostre país i es neguen a aprendre cap llengua. Tanco cometes. Sí, alguna n'han d'aprendre, esclar. I jo elixiria l'àrab, no? Perquè penso que avui dia el Raval, per exemple, si no saps àrab, no hi ha manera que et serveixin un bon pelotazo, no? I jo m'ofereixo com a professora. Inshallah. Trobo que les primeres edicions són sensacionals, però avui amb una de butxaca li hagués pogut tapar la boca més ràpidament a la Maruja. I tu, Gimfi, primera edició o butxaca? Cap d'aquestes, punt. Per mi la millor edició és la de paper de vàter, punts suspensius. Així puc fer el mateix que fan els polítics després de les eleccions, 2 punts. Netejar-me el cul amb ells. Quina metàfora! Metàfora, signa d'interrogació? Vine amb mi al lavabo i veuràs la metàfora. M'emporto el projecte de país del PSC i el model de finançament de Convergència. Sí, Hòstia! Això no m'ho perdo! Però era així.